Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Molt bona tarda, benvinguts al Minut 91, edició de dimarts. Ahir vam analitzar la jornada pel que fa a la tercera federació, la primera i la segona catalana. Avui estem de la tercera i de la quarta. Veiem ja els resultats de la tercera en esta jornada, que era la primera de la segona volta. Flix 2, Roquetenc 2, Catalonia 1, Xerta 2, La Cava 2, Ametlla 0, Jesús i Maria 0, Santa Bàrbara 1, Godall 1, Masdenverge 0, El Perelló 4, Alcanar 2, Amposta 4, Pinell 0 i Tortosa Ebre 4, Camarles 0. Classificació encapçalada per l'Amposta amb 44 punts. Ara el segon classificat és La Cava amb 34. Flix i Perelló 33 punts, tercer i quart. L'Ametlla 5 amb 27, Masdenverge 6 amb 25, seguit pel Jesús i Maria amb 23, Santa Bàrbara 21, el Xerta amb 3 victòries consecutives, que ha sortit de la zona compromesa, s'ha allunyat i ara és 9è. El Roquetenc 19 punts, Camarles 18, Alcanar 14, Tortosa també 14, Pinell 13, posicions ja sabem complicades per si hi ha alguna compensació, en zona de descens Godall i Catalonia. Anem a presentar el convidat d'avui, Xavi Subirats, míster de l'Ametlla. Xavi, molt bona tarda. Hola, bona tarda. I també saludem a Quiqui, que és el míster de la Cava. Quiqui, molt bona tarda. Bona tarda, míster. Bé, ahir s'enfrontaven tots dos equips, victòria de la Cava. Quiqui, que ja porta 11 jornades sense perdre. Es podria dir que està en un molt bon moment. Sí, la veritat que sí, que ara portem una bona ratxa. L'equip està en ganes i la veritat que content. Un partit, en tot cas, que no es va acabar de resoldre fins la segona part, Quiqui. Sí, no, ja sabíem que l'Ametlla és un rival molt dur i així va ser el partit. Els dos equips van començar molt bé, en ocasions, amb arribades, sobretot l'Ametlla en xut de fora l'àrea, i d'altres vam tenir alguna oportunitat, però fins al minut 44 no es van avançar, i a la segona part, en una contra, la defensa i el porter que no s'entenen, i de la Torre que ganava la jugada, doncs va quedar 2-0. Va decidir, tot i que vau haver de treballar per contrarrestar els intents de l'Ametlla. Sí, no, com és normal, ells van abocar a l'atac, i nosaltres, doncs, amb ofici i els canvis que van ajudar molt a la segona part, doncs, van poder aguantar la victòria. Javi Subirats, quin seria el teu primer balanç?
Bueno, estic molt d'acord amb el que diu Quiqui. Jo crec que van haver, va ser un partit en diferents fases, diferents opcions. Es van començar molt bé, van començar molt bé, després vam agarrar el nostre ritme, van haver diferents fases de partit i cada per a cada un. Però bueno, que el resultat ve marcat de dos errades. No té res a dir que l'acaba va fer un bon partit. Però bueno, va ser un partit molt disputat, un partit molt tàctic, que nosaltres, ells van fer el seu joc, nosaltres també el nostre, i a veure, dolguts per resultat, però bueno, no estem decebuts per l'intensitat del el joc del nostre equip. Anem ja a veure el resum de la confrontació, imatges enregistrades pel company Quique Queralt, que es va desplaçar a la Cava, l'ametlla que jugava amb equipació de respecte per coincidència de colors. Era un partit de reivindicació, en la lluita per la segona plaça, podem dir, Xavi? Bueno, era un partit molt complicat, un rival directe, un rival que ja ens havíem de la primera volta i que nosaltres volíem, bueno, valoràvem que havíem de guanyar els tres punts per a seguir optant a els diferents objectius. Quiqui, ja ho vam parlar-ho en anteriors programes, que l'acaba ha recuperat a Pedro i a Alan i a més ha fet un fitxatge, és un central que li diuen Gabriel, que va debutar ahir. Sí, com ja vam parlar la setmana anterior, la primera setmana després de Reis, van tornar Pedro i Alan i Simbal, que ja podrà jugar, s'ha recuperat de la lesió, i aquesta setmana doncs, vam poder fitxar a un central, a Alan, que ja, a Alan Gabriel, que jugava a Vilaseca i a Hospitalet, no? També doncs, vam patir la baixa de Gerard Frank i necessitàvem un jugador i vam i es va donar aquesta setmana el fitxatge. Per tant, l'equip que s'apuntala, Quiqui, amb objectius de lluitar, d'acabar en la segona plaça? Sí, l'objectiu està clar que ha de ser la segona plaça i està preparat per si l'emposta punxa, que serà complicat. I també doncs, tenia aquesta competitivitat a l'equip perquè no afluixi, ja sabem de que la primera plaça és molt complicada i que tinguin aquesta motivació per acabar a la segona posició. Sí, perquè la segona plaça en principi no té premi, però òbviament pot haver alguna vacant a final de temporada i òbviament esta vacant s'acabaria omplint, vacant a segona catalana em refereixo, s'acabaria omplint amb un equip que tingui molts punts, el millor segon, diríem, de tota Catalunya, no? Bé, és una quimera, però entenc que és un al·licient també a la vegada. Estem veient aquesta acció repetida, per mi no hi ha res, jo crec que no. Per mi no hi ha res en l'acció que hem vist repetida. Javi, el partit estava sent igualat en aquella fase inicial. Sí, jo crec que els primers 15 minuts acabava sortint molt bé, va jugar molt bé per dins. Ells van intentar, ja veus, la veritat és que ens estaven apretant bastant bé i nosaltres bueno, al principi no sabíem com sortim. Ja després de la partida dels 15 minuts la cosa va igualar bastant, vam anar més, vam tindre alguna arribadeta, tampoc clar és no, ja crec que és una jugada clara que fa Xavi Callau que quasi la fica de cap dins, però per tots són xus de fora de l'àrea i arribades fàcils tampoc. Ells estan molt ben col·locats i era molt difícil. Hem vist l'acció repetida diverses vegades, sí que probablement van haver mans, tot i que també podria haver falta del jugador Calero, no? Bueno, és una jugada que l'àrbit no ho veu i no es pot dir res, vull dir, no, tampoc no és dins de l'àrbit ni res, sí que seria una falta a favor nostre, però no crec que no. També cal destacar el retorn a l'equip de Guillem, una alta, podríem dir també, significativa i que fa que l'acabar en aquests moments tingui un molt bon equip. Sí, la veritat que sí, que ja Guille està recuperat, ha fet una bona recuperació, té moltes ganes, no? I sí, podríem dir que és un reforç de luxe, perquè té moltes ganes, cada dia va més, i la veritat que ara sí, contents amb la plantilla, i també els reforços que pugen del juvenil, que venen apretant molt fort, i són bons, i en aquest aspecte content. L'acaba, que s'avançava en el marcador, una pilota buscant esquenes dels centrals visitants, la pentina Xavi i la definició d'Aleix és fantàstica. Gol, a més, en un moment psicològic, al 44 de la primera part, Xavi Subirats. Sí, no, a veure, el gol està molt bé, el que passa que el gol, no sé si ho envien o es veu, ve d'una errada nostra d'un saque de banda, que no ne parlem, és davant de mi, li dic, escolta, minut 44, siguem pràctics, siguem fàcils i ho fem al revés.
després ens definixin el gol, és molt bon gol i no hi ha res a dir. Però si nosaltres fem el que sembla que fem en aquest moment i no ens equivoquem, igual sí que és gol, però possiblement més pels problemes. I hem vist aquesta última jugada en què es va xiular fora de joc, de la Torre? Pues ara mateix no... Bueno, però... És l'última jugada de la primera part. Vale, no, sí, crec que sí, que era fora de joc, però bueno, tampoc no va marcar massa... A veure, l'àrbit no va marcar mal ni malament, va estar com ha d'estar un àrbit, absent, que no sigui protagonista de res, i crec que va estar molt bé. Segona part, Kiki. L'acaba que s'havia avançat en el marcador en un moment psicològic, i la segona part d'entrada que era previsible que l'Ametlla fes un pas avant, Kiki. Sí, la veritat que sí, que com és normal, doncs l'Ametlla podria donar un pas avant. I la veritat és que amb el 1-0, amb el 2-0, fins al minut 96, que crec que va durar el partit, 95-96, va estar intentant-ho, i això també és molt, té molt de mèrit, perquè amb el 2-0 podrien baixar el braç, però no ho va ser, i van intentar. I la veritat que sí, va ser un partit bonic, i ells, nosaltres, enhorabona, perquè van lluitar fins al final, i això també és d'agrair, perquè l'aficionat que va de plaça ho agrair també. Partit que es van obrint a la segona part, ja hem vist que va fer un pas avant el conjunt calero, però sense poder acabar de culminar. Sí, nosaltres vam parlar, cobrim una mica les línies, però tampoc no estàvem defensant, no anàvem a defensar, però que ens vam canviar una mica el sistema. El dolent va ser això, el gol aquí, la rada esta, que damunt ja veus surten i li rebota, bueno, aquí va ser el partit que va trencar. Sí. Nosaltres havíem fet un canvi de sistema i això ens va matar una mica. A més, hi ha indecisions, diríem, que encadena, no? Bueno, ja fem un pas atrás, que no, bueno, aquí hi ha una errada i a partir d'aquí ens agarren la contra, la Torre surt molt bé, entre mig de Javi, i quan jo creia que arribava bé Deva, el porter sortia bé, pues bueno, no va tindre sort, va arribar darrere de la Torre i Josep no falla. De la Torre que no perdona. I es veu a l'afició celebrant el gol, Kiki, s'ha recuperat la il·lusió, eh? Sí, la veritat que sí, que l'afició està responent, que estan contents, i això també doncs és bonic, que agrada, i la veritat és que tant els jugadors, l'afició, la junta i tots, doncs estan recuperant, no?, aquesta una mica la il·lusió i van al camp amb ganes, i la veritat que això us agrada. Hem comentat que han hagut indecisions, o que van haver indecisions en el segon gol, indecisions visitants en el segon gol local, però també cal destacar la qualitat del passe interior i la culminació de la Torre, o sigui que cal donar-li també el mèrit a la cava en aquesta acció del 2-0. El partit, com bé ja comenta Javi Subirats, que es trenca, i és que és una temporada de pegar a la de l'Ametlla. Sí, bueno, hem començat tinc una temporada que portem una barbaritat de lesions, que no és excusa perquè els equips tots estem, però bueno, del que havíem configurat a mi la temporada ara, pues, la cosa va canviar. Nosaltres, quan vam veure que la gent que teníem tantes baixes vam canviar l'objectiu, vam buscar l'objectiu de tindre la màxima puntuació possible hasta la segona volta, que és quan suposem que recuperem a la gent, i bueno, a partir d'ara, pues, comença una lliga nova per a nosaltres, i bueno, anem a buscar a canviar objectius, com t'he dit, i a buscar-lo arribar el més amunt possible. Este és l'objectiu dels caleros a hores d'ara. Per part de la cava, Kiki, a mi m'arriba informació de que inclús se pot fer una altra incorporació que podria arribar en breu. Sí, no, se està mirant, no, també, els jugadors, no, i com t'he dit abans, i també hi haurà sortides, és clar, no, si no, jugadors com juguen menys o tenen un altre puesto. Però l'objectiu és mantenir la competitivitat, com t'he dit abans, no, i que l'equip no baixi els braços, no, i que poder... almenys garantir aquesta segona plaça i tal, si l'Amposta no punxa, pues no triturem per la primera, però sí mantenir aquesta competitivitat i acabar segons. Este és l'objectiu. Continuava insistint l'Ametlla per a poder entrar en el partit, però tot i els intents, Javi, no va haver manera. Bueno,
abans ho hem parlat, vull dir, nosaltres el que l'any passat ho ficàvem tot dins, l'enxufàvem, enguany ens costa molt més i tenim, bueno, estem una mica de pega, però jo crec que estem treballant molt bé a l'entrenament, la gent està motivada, la gent té ganes d'entrenar, té ganes de jugar i això ens sortirà. Sortirem d'aquí, no d'aquí no, perquè no estem malament, sortirem d'este bucle que tenim que ens costa més. Final del partit, 2-0, l'acaba 11 jornades sense perdre i Quiqui, que està progressant i la feina que es veu reflectida en resultats. Sí, la veritat que sí, que després d'un inici, no? Sí que vam començar amb dues victòries seguides, però després, no? Unes quantes punxades, no? Que no estaven al guió. Però ara sí, l'equip està bé, recuperant els jugadors, lesions, els fitxatges que s'han fet. I la veritat que sí, que l'equip va bé, al final els jugadors no estan contents i això es nota, la pinya, i entrenen bé i menys es nota el camp. Ha renovat Quiqui ja per la temporada vinent? No, encara és pront, estic molt content, però primer n'hi ha que acabar aquesta, buscar l'objectiu, com t'he dit, que és la segona plaça, i ja n'hi haurà temps de parlar. Amb els fitxatges els que s'han fet, el que pot arribar a la recuperació de jugadors, la dinàmica positiva. Veig a Quiqui molt, molt, molt animat per a poder inclús retallar distàncies a l'Amposta, no només pensant en la segona plaça. No, sí que estic motivat, però sempre ho estic, no? Ja saps que no, si no, no aniria. Però recortar punts a l'Amposta, sols n'hi ha tres punts que depenen de mi, els altres depenen de l'Amposta, que no està punxant, i serà complicat. Que estarem ahí, sí, també és molt difícil que nosaltres guanyem tot, també, no? N'hi ha que ser, n'hi ha que tenir els peus a terra i pensar en això també, però que estarem ahí segur. Este és l'objectiu, de totes maneres, que ho explicàvem abans, que per a que el segon lloc tingui premi hauria d'haver al final de temporada una vacant, hauria de quedar l'equip que pugui ocupar aquesta vacant, hauria de ser el que tingui millor puntuació sent segon classificat de tota Catalunya a la tercera catalana. És una mica complicat, no? És complicat, i això és una cosa que no surt al quadre de competició, als normes, i nosaltres sabem que la segona plaça no té premi, i ara mateix no és una cosa que es contempli, perquè ningú ha sortit a dir que la segona plaça pot no tenir, si n'hi ha, soltaran que sols en la primera, això ja estava des del principi clar, de tot el que vingui, bé, però nosaltres lluitarem ara per mantenir la segona plaça, que és la que estem, i si l'Amposta punxa, intentarem estar ahí, si no punxa, doncs aquí l'enhorabona i poc més. L'Amposta que en dues jornades ara visita el Santa Bàrbara i després visita el Flix. És dues jornades en les que, bé, té un avantatge considerable i el seu liderat i la seva avantatge estaran a prova. És evident que jornada que passa, doncs, òbviament l'Amposta està més a prop del seu objectiu. Quiqui, moltes gràcies per atendre la nostra trucada. N'hem parlat de la cava i d'esta bona situació actual amb 11 jornades ja sense perdre, i sobretot la bona dinàmica, Quiqui, perquè ara són partits, el d'ahir en un altre moment, perdó, el del diumenge en un altre moment te marca la mella el 2-1, se complica, però ara l'equip està fort mentalment, està crescut i se li nota sobre el terreny de joc. Sí, sí, és així el futbol, no? La mella fa el 2-1, en altres es entra la por i moltes vegades els partits, no? Pues se'n van en una última jugada, com ja ens ha passat un par de cops, però sí, com dius, l'equip està ara amb ganes i n'hi ha que aprofitar-ho. Molt bé, Quiqui, fins la propera, gràcies. Vale, gràcies, Quiqui, un salut a Xavi també. Molt bé, salutacions. De Quiqui, míster de la Cava. Xavi, sovint hem parlat abans, i també ho vam fer en una altra ocasió, de que la mella està de pega. Hi havia moltes expectatives en guany i probablement les circumstàncies no han afavorit en forma de baixes, de lesions, ja amb la marxa, inclús recordo, de Gabri, una incorporació que havia generat molta expectació i il·lusió, però que va decidir marxar a jugar un altre tipus de competició. Hi havia moltes expectatives que potser han afectat? Bueno, jo crec que l'any passat vam fer una temporada
no d'excel·lent, perquè no són excel·lent seria el màxim, però clar, se va intentar buscar un objectiu més alt. No l'objectiu que tothom se pensa que volien pujar, no? Però l'objectiu alt, i confeccionar un equip que anessa, ajudés més en això. Sí que hem dit la baixa de Gabri, la baixa de Fages l'última hora, les dues, però bueno, és que són baixes que no hem tingut, i jo que més me va preocupar de tot això ha sigut la plaga, les dues que hem tingut durant tota la primera volta. Aquests jugadors que han de ser capdals i puntals, els comencem a recuperar ara, i jo crec que ens ha preocupat més això que no les altres dues baixes. Els objectius a mitjà termini, bueno, realment l'objectiu que volíem nosaltres era arribar més amunt possible. Mai en la vida hem plantejat de voler quedar primers, pujar a categoria, ni res. Però bueno, el que vam trobar l'any passat, sí. Enguany, doncs, ens falta una mica més. Hi havia la sensació de que l'Ametlla podria ser l'equip que estaríem en posta lluitant per la primera plaça. Aquesta és la sensació que jo inclús tenia des de fora. Sí, però bueno, possiblement és la sensació que hi havia, però des del moment que des de la Junta, de l'estaf, de tota l'equip, nosaltres anem... És que és un tipus, diria, un xulisme, no? Però sí, és partit a partit, partit a partit, perquè al moment que han vingut dos o tres partits més avant, sempre m'han trompeçat i hem d'anar poquet a poquet, i jo encara no veig malament, estem a 7 punts del segon, queda molta lliga, queden 14 jornades, jo crec que l'equip remuntarà, ara hem de pensar ja en el partit del dissabte, el Perelló, bueno, i a poc, ja, si hem d'arribar més amunt, hem de quedar segons, tercers, quarts, quins o més avall, la classificació ens ficarà a la lliga, ens posarà, però nosaltres volem que no sigui per lluita, que no sigui per treball, i això és el que els demana els jugadors i que demana el poble. El poble a la gala, si veuen que treballes, lluites i has perdut, no et feliciten perquè no és bo, però no et diuen, no, la gent t'ajuda, te motiva, la gent el que vol és treball, i nosaltres de moment crec que estem donant treball, estem fent bé les coses, i a veure si ara tenim la sort de que de recuperar jugadors, recuperem, però nosaltres som fitxatges nous, ara mateix. Clar, nosaltres som fitxatges nous. Diguem que comença una nova temporada, dins de la temporada. És que gràcies al juvenil, gràcies al filial, hem anat tirant en molts de partits, amb molta gent a la banqueta, en 4-5 juvenils, o 4-5 del filial, vull dir, jugadors que ens han donat molt, i ells estem molt agraïts, i si entren en nosaltres, però ens ha fet falta este puig de poder, un partit que estem una mica apretats, canviar, mirar el banquet i dir, ah, vinga, va, un altre que sortirà millor. Ahir ja vam començar a veure això, sí que no teníem la gent al 100%, però ja vam començar a veure això. Esperem que ja esta setmana tornem a entrenar dos, tres o altres dies i anar fent, i jo crec que esta setmana, si la cosa va bé, que esperem que anirà bé, la cosa remonta i té sempre una altra vegada. Se recupera Enric, un jugador dels destacats, no d'esta categoria, inclús jo diria que en categoria superior, però les adversitats que ha sofert en forma de lesions, pues, l'han minvat i l'han limitat a estar ara. Es recupera també el Ivan Vidal, que són dos jugadors, clar, si a l'inici de temporada comptes amb aquests dos jugadors, estem parlant de que probablement el balanç dels calaïdors penso que ofensivament hagués canviat. Sí, i aquí li sumem també que a Freud em diu 4 mesos parat, no puc començar, que Robert també fa dos setmanes que comença, que estàvem en Héctor i Sergi, que estaven molt bé i es van trencar, han estat dos mesos parats. Vull dir, és que ha sigut un cúmul, hem arribat a veure partits que hem tingut a 8-9 lesionats, i això un equip com l'Ametlla, que és de casa, això, doncs, bueno, doncs, com a tots els equips, que no és excusa, mos ha marcat. I et repeteixo, jo crec que ara això anirà, jo crec que anirà bé, i et dic, esta setmana jo tenia molt bones sensacions perquè vaig voler entrenar l'equip molt bé, i clar, si tu recuperes efectius i els efectius tenen qualitat, els entrenadors tenen més qualitat, i vaig veure moltes bones sensacions. No va poder sortir, perdre el camp de la Cava no és una quimera, no mos agrada ningú perdre, jo crec que vam perdre per dos moments puntuals, però bueno, aquests moments puntuals no han de passar. Ja et dic, jo tinc molta confiança, siguem en Sergi, els dos, estem allà i cada dia ho treballem i els jugadors els veig molt motivats. Bé, està clar que la temporada passada, un partit com el del diumenge, pues igual l'acaba remuntant, però ara la dinàmica és una altra. Bueno, la setmana l'any passat al camp de la Cava vam guanyar 0-1 i en un partit igual o més complicat que és de setmana d'enguany i el vam viure amb resultat 0-1. Bueno, doncs la dinàmica l'hem de canviar i només la canviarem nosaltres, no hi ha ningú que pugui canviar la dinàmica, si no som el grup, que la pinya, la família que som de la Cala, ho hem de canviar nosaltres.
Per tant, Javi Subiret no està desil·lusionat o decebut de la temporada feta estarà? No, jo crec que se'n pot fer alguna millor, per part meva, per part dels jugadors, per part de tots, però bueno, de moment estem com estem i hem d'anar tirant per amunt i l'equip ha de... Jo estic molt a gust treballant en ells, estic molt a gust allà, al club, i el que és l'ambient, la gent treballant, els entrenos, la gent segueix venint, 18, 19, 20 jugadors, això és espectacular. Estigues bé, no estigues bé. No estem bé, canviarà, jo estic segur que canviarà la dinàmica. Seguríssim. Hi ha temps encara per davant i sobretot és important tindre al·licients, amb el que queda de competició. I tant. La primera de 5 que tenim és la setmana que ve, el dissabte, partit de festa major, partit un derbi que per a la gent del poble és un derbi molt important i més al·licient que això no és possible. I la setmana que el pròxim descansarem i l'altre dia. Contra el Perelló. Sí, clar, el derbi contra el Perelló. I la setmana que ve, l'altra setmana, pues, farem el parón, descansarem, seguim treballant i el pròxim objectiu, pues, anar al camp del Tortosa. I bueno, hem d'anar partit, ara sí que tenim clar que hem d'anar partit a partit i setmana a setmana. I a partir d'aquí, si mos anem ben amunt, doncs pues vinga, i fot-li, i no parar, és el que toca. Anem a veure un altre reportatge, són imatges cedides pel company Jaume, a qui li agraïm de les imatges que arriben. Jo he fet un petit resum, faig aquest aclariment per si no va sortir o no ha sortit aquesta jugada, no ha sortit l'altra. És un petit resum en el que es poden visualitzar els gols de... d'esta confrontació entre el Flix i el Roqueteng. Veiem ja el resum, un Flix que a la primera part va ser dominador del partit i va tenir diverses ocasions, fins a 5, que comptabilitzava Jordi Roca. Aquí veiem una que respon molt bé Carlitos, amb una intervenció a boca de Canó. Esta jugada per banda esquerra també significaria una centrada i una rematada al primer pal. Tot i el domini i les ocasions del Flix a la primera meitat, el descans es va arribar amb el 0-0. A l'inici de la represa, atenció perquè hi ha un mal rebuig del defensa, és a l'eix del Roquetenc, deixa la pilota morta al punt de penal i allí Adrià fusella. És un rebuig pues, que s'hagués hagut d'evitar, buscar una prolongació... en tot cas, el Roquetenc que reaccionaria i força bé, eh? La segona part, molt bona imatge del Roquetenc. Aquí veiem la centrada i Daiz, que porta 3 jornades fent gols sensacionals, i este no va ser una excepció. Com controla, com amaga, un jugador de calibre, eh? Un jugador que s'ha de tenir en compte. La centrada també cal dir que és molt intencionada al segon pal. Hi ha també algo de feblesa defensiva del Flix, però gran gol de Daiz i un Roquetenc que ja venia de fer un molt bon partit en posta i que va fer un punt i seguit, perquè la veritat el Roquetenc que no està sol en victòries, de fet porta 7 jornades sense guanyar, però l'equip que està, penso jo, que en un bon moment i que està tenint bones reaccions remuntant al camp de tot un Flix. Este és el gol de Codor, una jugada que Codor inicia recuperant i ell després culmina amb un tret creuat. Per a mi aquí va haver penal, un penal que no va ser xiulat per l'àrbitre. Em sembla que tenim l'oportunitat de veure l'acció repetida. El jugador del Roquetenc que no pot frenar, el del Flix arriba abans i se l'emporta. Jo penso que es podia xiular penal. També hi hauria una jugada polèmica dins l'àrea local durant el segon temps, un segon temps obert, un segon temps en el que hagués pogut passar de tot. Aquí veiem la jugada del Roquetenc, Escodor fa un primer retall i després fa un segon, el jugador del Flix que intenta, pues, intenta frenar la trajectòria de la pilota, però també trava el jugador del Roquetenc. Per tant, pues, una jugada que també podia ser polèmica i que podia haver-se xiulat penal, tot i que entenc que és el jugador del Roquetenc qui també busca el contacte. S'arribava ja al final i semblava que el conjunt de Mario donaria la campanada, una altra jugada polèmica protestada pels locals. Comentava que pues, semblava que el Roquetenc podia donar la campanada, però han afegit un penal que no té cap discussió, la pilota li arribarà a Adri Alonso per l'esquerra de l'atac del Flix
i Adri, que fa una genialitat, pica la pilota per a fer un regat i llavors em sembla que és Joel, aquí ho tenim, com Adri controla, aguanta, pica la pilota per superar el rival i Joel fa amb el peu, solta el peu i és penal, sense discussió. Este, per mi, és de les jugades esmentades, este és el que és més clar, la patada doncs de Joel, que se'n dona compte que hagués pogut evitar doncs l'acció. Pere, que empatava a dos, el Flix, que buscava la victòria per no perdre o per no ampliar les distàncies respecte a l'Amposta, l'empat que va saber a poc, el Roquetenc, que valorava el partit, la bona imatge, i que van estar a punt de sorprendre al camp de tot un Flix, un Roquetenc que, insisteixo, fa 7 jornades que no guanya, però està deixant molt bones sensacions en els partits, i és que la Lliga, ja veus, està força competida per a sumar les victòries, ho comentem cada dimarts, per a sumar les victòries s'ha de treballar molt i has de tindre també la qualitat necessària. Sí, home, els equips estan ben preparats, la gent treballa bé els entrenos i suposo que la gent, i al final de cada partit hem de mirar que hi ha una intensitat molt, físicament la gent, els equips estan molt bé i del minut 1 al minut 90 la gent treballa moltíssim i és molt complicat guanyar, i fora de casa és molt difícil, molt difícil. Sí, es fa complicat poder sumar fora de casa, i és que a més hi ha una sèrie d'equips implicats en guany, amb tota aquesta possibilitat de les compensacions. És un al·licient també, o un al·licient o un fet que condiciona, clar, perquè sí, hi ha equips que es poden veure immersos en aquesta situació. Jo crec que és una mica, més que una gent, una mica putada, sense m'ho xiclar, sense poder dir, però la gent, la veritat és que vol, la gent que està baix vol sortir i ho dona tot, i és que estan dalt també, i jo crec que l'important és enganxar-te dalt i seguir treballant per estar dalt. Mira, certa, 3 victòries consecutives i d'estar en zona compromesa ha passat a una zona còmoda. Òbviament queda molt i no és que sigui una situació ja definitiva, però ha fet un gran pas. Ara, per a guanyar 3 jornades, t'has de pentinar, per a guanyar 3 jornades seguides. Moltíssim, perquè crec que aquesta setmana va jugar al camp de Catalunya i va estar a l'última hora que remunta 1-2. Catalunya, tothom pensa que és un equip que ho té molt complicat per a salvar-se, però són xavals joves i ho treballen tot, també no... és que ja decidien a Jesús, a qualsevol lloc que vagués, és un camp molt difícil. Sí, perquè a més es va avançar el Catalunya, que és el QE, amb un gol d'Àxel, i a la segona part el Xerta va reaccionar de penal, un penal molt protestat pels locals, de penal el Xerta que va aconseguir l'empat, Manel va assolir l'1-1, posteriorment Lluís Espinac aconseguia el premi a la insistència de tot l'equip xertolí, assolint l'1-2, Lluís, que tornava a Jesús, però ara jugant amb el Xerta. Per tant, tercera victòria consecutiva de l'equip que entrena Sergio Ruiz. Ens queda un altre reportatge per a veure, partit Godall-Masdenverge, el derbi del Montsià, victòria dels godallencs, que d'esta forma entenen i la il·lusió per poder salvar-se, un miracle, ho destaquem quan parlem del Godall, un miracle el treball que es fa per a competir en esta categoria i poder aconseguir els jugadors suficients per fer plantilla i davant les baixes que poden sorgir, pues, tindre els recursos suficients. No? Cal dir que el Masdenverge va ser dominador del joc i va disposar de diverses arribades. No del tot clares, però sí que va generar situacions a l'àrea local, un Godall que es defensava amb ordre i que va mantenir el 0-0. Per al Masdenverge, a més de la derrota, la nota negativa, les lesions, Cristian aquí, hem vist com es queda a terra, va intentar continuar, però les molestes són al genoll, i des d'aquí esperem i desitgem que no sigui res greu, però les queixes de Cristian aparentment són d'una lesió al genoll. També es va lesionar Eric del Masdenverge, per tant, dos lesions de dos jugadors importants, significatius en aquest equip arlequinat, que ara ha començat l'any, diríem que amb resultat adversos, va empatar a casa amb l'Amposta, que era un resultat del tot meritori, va perdre 4-0 a Flix i diumenge va perdre també, en aquest cas, a Godall 1-0. 3 jornades sense marcar, però això no en cap moment és cap impediment
per valorar molt positivament la temporada del Masdenverge, que si abans hem destacat els esforços que fan al Godall, doncs el Masdenverge no és una excepció. Els godallencs que necessitaven els punts van jugar amb molta actitud, aquí veiem la lesió d'Eric, molta actitud per part dels godallencs que necessitaven guanyar sí o sí, pel que hem parlat abans, el tema de les exigències ja, estem a la segona volta i les exigències existeixen per tal de poder assolir els objectius, en el cas del Godall poder tenir la permanència. Estarà molt oberta la competició la segona volta en esta lluita per evitar les places directes i per evitar també possibilitats de compensacions. Com es pot observar al reportatge, és el Masdenverge qui juga a camp contrari, el Godall ben replegat, no deixant espais i esperant la seva oportunitat. No havia fet aproximacions al conjunt godallenc, però quan la va fer de forma contundent, perquè va aconseguir Josep l'1-0 amb un tret que es va enverinar. Jo crec que el seu tret és des de fora l'àrea, desvia la pilota a un jugador del Masdenverge i esta agafa una trajectòria parabòlica que sorprèn a Marc, el porter del Masdenverge. Ja sabem que està lesionat Martí i Marc, la jornada anterior va jugar Xavi, en esta ho va fer-ho Marc, el tret que ja dic que es va enverinar i el va sorprendre. Atenció a la jugada, perquè aquí la pilota li arriba a Josep Rebull, era el minut 44, un gol psicològic, i la pilota que és desviada, s'enverina, agafa una trajectòria parabòlica que sorprèn a Marc i va ser l'1-0. No havia generat perill pràcticament el Godall, el Masdenverge havia estat, com ja he comentat, dominador i havia tingut diverses arribades jugant a camp contrari, però el Godall va ser contundent. Aquí la pilota, torno a repetir, que la desvia lleugerament un jugador del Masdenverge i agafa la trajectòria parabòlica 1-0, el resultat que ja seria definitiu. La segona part, cal dir que el partit ja es va anar obrint. El Masdenverge que va arriscar, va deixar més espais, defensa de 3, el Godall va poder contraatacar, d'esta manera ja va tenir més arribada, però va ser el Masdenverge qui va insistir, qui va buscar l'empat i qui va tenir ocasions molt clares per assolir-lo al segon temps. Fins i tot fallaria un penal el Masdenverge, un penal que no va transformar Iniesta, Dani Iniesta. També dir que en esta acció es va lesionar el porter del Godall, Oriol, i va entrar a l'eix que seria protagonista. Seria protagonista perquè va estar molt segur, però sobretot seria protagonista perquè ell va aturar el penal a Dani Iniesta. Molt de valor té l'acció perquè faltaven pocs minuts per al final i clar, el Godall necessita sumar de 3 i si Iniesta transforma el penal hagués estat un inconvenient per a l'equip de Manu. No va ser així, Aleix va aturar el penal i els 3 punts que es van quedar a casa i per tant il·lusió i esperances per al Godall, que sobretot s'ha de fer fora a casa per sumar punts. En este partit ho va poder aconseguir, és que és el que comentava abans, Xavi, les dificultats per poder guanyar. Bé, clar, és que la gent, bueno, la gent a casa, ja dic, treballa molt, a casa és molt complicat, fora de casa és molt complicat guanyar, i el Godall ara mateix estava a zona baixa i ell se'n jugava en tot, i que, bueno, és complicat jugar aquí, el que veig que estem vivint ara és un camp bastant complicat, però bueno, hi ha molta intensitat, si no dones compte, eh? no hi ha manera de parar, hi ha molta intensitat. Estic d'acord. El problema dels camps de gespa naturals, que si analitzem, Masdenverge, Godall, Roquetes, pues, en bueno, aquesta època de l'any difícil. És difícil, sí, però bueno, han de saber jugar tots, però el camp està molt ben per a tothom. Però jo dic, el que més me'n dono compte és que hi ha una intensitat d'espectacle molt brutal, vull dir, aquí no dona ninguna pilota per perduda i treballen molt fort els dos. Hi ha molt de ritme. Hem vist ocasions clares, sobretot una del Masdenverge, també a la contra, com he dit, tindria opcions el Godall i acabem de veure una de clara. M'agradaria destacar també l'arbitratge de Neus. Va estar molt bé en un partit molt físic, de molt de contacte, ja ho veiem, una altra oportunitat per al Masdenverge. Va estar
va estar força bé, un partit molt físic, de contacte, i a més, sobretot, el que m'agradaria destacar és que al final del partit els jugadors d'un equip i de l'altre la van felicitar per la, per l'arbitratge que havia fet, per tal, és també doncs, de destacar la, l'actuació dels àrbitres, no només quan s'equivoquen, sinó també quan, quan estan força bé i els propis equips ho valoren. Esta acció de Dani Iniesta, jo crec que Dani, ho veiem repetit, jo crec que Dani fa un piscinasso total. És que, a més, molt, és que no hi ha cap dubte. Després potser sí que Ferran posa el peu, però bueno, és una, seria una jugada com en la que hem comentat anteriorment del partit del Flix i el Roqueteng, que ja és el jugador del Masdenverge qui busca el contacte, un Masdenverge que insistiria i que aquí tindria l'ocasió amb el penal. Moja Cis del Godall va de forma temerària amb els dos peus, i jo no sé, jo crec que l'arriba a tocar a Xavi, i tot i que la caiguda de Xavi sembla aparatosa i que l'exagera, però jo, aquí veiem com Moja fica el peu i hi ha contacte. Jo crec que sí, jo crec que sí que és penal. Per mi, contacte i penal, i encerta Neus xiulant-lo, així com també va encertar-lo xiulant l'anterior provocat, o que intentava provocar Dani Iniesta. I aquí veiem, i Iniesta, que no serà un dels millors penals que ha llançat, i Aleix, el protagonista, que va evitar, amb la seva intervenció, va evitar el gol del Masdenverge, un gol que probablement els arlequinats van mereixer pel seu domini, per tenir més possessió de pilota i per també de gaudir d'ocasions clares com les que hem pogut observar en el reportatge, un reportatge que hem pogut fer gràcies a les imatges enregistrades diumenge pel faldut, pel company faldut, Juan Carlos Fibla. Últims minuts ja de la confrontació, últims minuts del derbi, una nova arribada de Masdenverge, sense poder, però, fructificar. Al final, 1-0, triomf dels godallencs, que, insistixo, tenen ara més esperances, tenen ara més possibilitats amb un triomf que els ajudarà classificatòriament per descomptat, però que també els ajudarà en l'aspecte anímic. Pel que fa al Masdenverge, doncs va tenir ocasions, va tenir presència a camp contrari, però li va mancar l'encert suficient per a poder convertir aquestes ocasions i haver pogut puntuar en el derbi del Montsià. Escoltem el que deien els entrenadors Manu del Godall i Cristian del Masdenverge. Bueno, rebíem a un diferent rival complicat, que principalment el camp, no, el factor camp nostre no es perjudicava, ja que ells tenen també camp d'herba natural i bueno, aquí ens han de fer fora el nostre camp perquè l'herba, els que venen d'herba artificial, és complicat. En forma de partit, bueno, en els primers minuts tenim alguna ocasioneta, molt poc, vale? Però més ells que no pas nosaltres, vale? Llevat de... Ells han tingut així clar dos xuts de fora de l'àrea i més que res de pilota parada, que han pogut solventar bé. Llavors hi ha hagut una pilota al minut 44, més o menys, que ha sigut quan marquem l'1-0, vale? un rebuig al bord de l'àrea que li pega... Bueno, jo trobo que és sense voler, però bueno, la pilota va dins, que és el principal, el que necessitem. Mitja part, i bueno, corregint quatre coses que m'ho estaven passant, i bueno, la segona part, acusem molt de que quan tenim ocasions i no les marquem, després mos acaba costant un munt treure el partit, que n'hem tingut tres bastant clares al principi i no acaba d'entrar. Ells també seguissin jugant, han tingut alguna ocasioneta, pilota parada, han tingut una que l'han tret baix als pals, el penalti que ha fallat Dani, i bueno, a pilota parada els últims minuts sobretot mos han fet molt de perill i nosaltres pues, bueno, mos ha tocat quedar tancades detrás i bueno, tres punts que mos saben la glòria que es diu. A principi de temporada eren 25 i ara avui 16, 15. Tot el demés està lesions i bueno, dels que estan jugant sanos ara mateix, espero que per la setmana que ve recuperem algun. Avui mateix ha caigut un jugador d'última hora, però bueno, en el que tenim a vegades més val 11 de guerrers que 18. Sol passar això, no? A vegades t'expulsen el jugador i en 10 dones més del que toca i aquí, doncs, bueno, ha passat avui això. Vale, mos han fet forts, hem tingut sort que molts de partits no la tenim i bueno, al fi 3 punts a casa. No van tindre la sort de la setmana passada, vale, que la va tindre el Xerta, però bueno,
ja tocava, Roquetes. Si no, bueno, venen d'empatar al camp del Flitz, que és un equip contundent també. Però bueno, el factor camp tampoc ens afecta, que en teoria és natural. No sé exactament al final si jugarem allí o no, que vaig contactar amb en Mario, l'entrenador d'ells. I bueno, fent el que tenim, intentarem traure tot el que poguéssim i intentar guanyar el partit, com tots. Crec que hem entrat bé el partit en general. La primera part nostra ha sigut bastant bona. Hem sabut apretar bastant bé dalt, hem guanyat moltes jugades al mig camp, hem estat ben ubicats. Bueno, ha faltat potser el moment de, bueno, el més important, definir, tindre claritat d'idees als metres finals. I bueno, realment la primera part, ja et dic, hem controlat molt bé els seus desplegaments, no hem deixat l'hora ni se corre. Jo crec que hem estat bé, al final, bueno, el gol, pues, potser pequem una miqueta de no ocupar l'espai que aquell xic remata, però remata bé, agafa el porter bastant avançat, perquè, bueno, perquè és també un semixurro, però bueno. I res, la mitja part hem parlat una miqueta de tornar a insistir, no tornar-nos locos. Crec que s'ha aconseguit també, no... hem tingut més clares, sí que és veritat que la segona part ells han tingut dos o tres, perquè nosaltres hem canviat una mica el dibuix, han jugat en defensa de tres, han tingut més espais pels costats i ja et dic, hem pogut marcar ells. Al final, la piloteta ha d'entrar, i si no entra, te quedes així. En la situació d'assentament del camp, no tinc queixa, nosaltres hem estat ben ubicats, hem treballat bé durant la setmana, però ja et dic, al final el que compta és que entri dins, i és una cosa que bueno, que hem de millorar, que tenim... Els entrenos per això, ara tenim situacions de menys jugadors, però igualment bueno, hem de millorar i bueno, la setmana que ve tornar-hi. Les plantilles curtes o les plantilles sense filial que puguis agafar de baix, càrrega de partits, jugadors, plantilla no curta, però ara hem tingut moltes lesions. La setmana que ve ja recuperem, potser un jugador, recuperem dos jugadors, però bueno, hem d'esperar la base de les lesions també de jugadors importants d'avui, la veritat. Tenim una baixa de la porteria que, per cert, Marc també crec que està molt bé el contingut que està Marc avui, però bueno, Martí no està, i a veure les lesions d'Eric i de Cristian, a veure fins a quin punt tenen, però bueno, seguim treballant igual i crec que tenim equip com per a no notar aquestes baixes. No, però ja s'han agafat la fitxa, perquè són de genoll i hem de parar content això. Ha sigut dos lesions molt paregudes, que no molt havia passat en 3-4 anys que he estat aquí. Tot sí que havia l'any passat aquí el capità nostre va prendre mal, i encara l'any passat, sí, l'any passat, i a veure, ha estat un any de baixa, esperem que no passi això, però bueno, són coses del futbol i s'ha de superar. Les declaracions dels entrenadors de la resta de la jornada comenta que l'han posat... Va guanyar el Pinell 4-0, un Pinell que va tindre la primera ocasió a través del Cochini, però després la possessió va ser de l'Amposta, també el domini del joc i de la pilota. Marc López va marcar l'1-0, reaccionaria al Pinell amb dues possibilitats que no va poder transformar, i el gol d'Àlex López al 42, que va ser pràcticament determinant. A la represa el Pinell ho va intentar pressionar una mica més amunt, però l'Amposta va jugar amb comoditat i va sentenciar amb el tercer gol, obra de Joan Martínez, un dels juvenils de l'Amposta. Felipe, a darrere ara, va fer el 4-0. La notícia negativa per al Pinell va ser la lesió del Cochini, una lesió muscular. A falta de conèixer el diagnòstic, podia estar el jugador, important jugador del Pinell, podia estar unes setmanes de baixa. L'Amposta no perdona, Javi. Bueno, l'Amposta és un equip que està consolidat a la primera plaça i serà molt difícil que surti d'allí, però bueno, impossible, no, és impossible. Però a més a casa d'ells és un feudo que ells juguen molt bé, saben a què juguen i a poc a poc te van matxacant i al final sempre te l'acaben fotent. Jo he comentat abans que té marge d'error, l'Amposta, però ara dos desplaçaments, que tampoc no dic que decidiran la Lliga, però... Són dos desplaçaments, a Santa Bàrbara i a Flix, que posen a prova ja el liderat de forma considerable. No, torno a repetir que té marge d'errada i que no hi ha res determinant, però són dos desplaçaments que
que li poden marcar este futur immediat, assegurar o apuntar, la millor dit, la primera plaça, o no fer-ho també en base dels seus resultats i en base del que puguem fer els de detrás, perquè no és que l'emposta de pedra, sinó que els de detrás han de guanyar-ho tot. Claro, és que no és això, és que ells han tot en un cotxó bastant gran i sí que anem a sentar al camp petit, no és un camp que suposo que hauran de canviar la forma de jugar, i bueno, sabem que anar a Flix és un camp molt complicat, però bueno, ells tenen molt avantatge de punts i jo crec que no patiran perquè a casa perdran pocs punts. Ens falta per comentar el duel entre el Perelló i l'Alcanà, victòria 4-2 dels perellonencs, que sumen la segona consecutiva, 7 punts de nou en aquestes 3 jornades que s'han disputat en guany fins ara. Andreu, el Haaland, que aconseguia l'1-0, remuntava l'Alcanà amb els gols de Joan i d'Àlex. No obstant, el killer que va tornar a aparèixer i que en 10 minuts va fer 2 gols per al Perelló. Es tracta de Quique Chimeno. 19 barraques a la primera jornada de la segona volta. O sigui, és el que reclamen tots els equips, no? Gol, i sí. Chimeno t'assegura ja en aquestes últimes temporades, de moment ja n'ha fet 19, això vol dir que pot acabar la temporada amb 30 gols altra vegada. Bueno, esperem que dure molt Chimeno també, perquè la veritat és el que tu dius, t'assegura gol i bueno, un tio que en 19 barraques en 15 jornades o 16 que portem ara, imagina't. Portem una mitja de més d'un gol per partit. Ell va remuntar amb el 2-2 i el 3-2 posterior, abans del descans, a la represa, Andreu, que repetia també i que aconseguia el 4-2, tots els intents de l'Alcanà, el Perelló que va estar ferm, i un Perelló que arriba al derbi a la Cala de dissabte, derbi en festes majors a l'Ametlla de Mar, Perelló que arriba en un molt bon moment, una molt bona situació a la taula classificatòria. Cal destacar el triomf del Tortosa Ebre, després de resultats adversos, ja està en una situació compromesa, l'equip d'Òscar Romense que va superar el filial del Camarles ja a la primera meitat, tot i que estava acabant 0-0, però a la represa el Tortosa Ebre va trobar l'encert, i un encert que va premiar el seu bon joc amb els gols de Marc Galef, Jan Ferrer i Iker, tres juvenils que van marcar 3 gols que van encarrilar el triomf, un triomf que va apuntalar Jacer, un molt bon jugador per cert, que va aconseguir el 4-0 definitiu. El Santa Bàrbara, per acabar, que va vèncer al camp del filial del Jesús i Maria. Em comentava Llorenç, el míster del filial del Jesús i Maria, que la primera part del seu equip va ser lamentable en quant a poca intensitat i actitud que no va estar a l'alçada, fets que distingeixen a l'equip partidalenca. El Santa Bàrbara, que es va avançar amb un gol d'Àngel Hernández, que tornava a la convocatòria, tornava a l'equip, i el Santa Bàrbara que va estar molt ben posat, i a la segona part, quan va millorar el Jesús i Maria, quan va apretar molt més, quan ja va ser l'equip que acostuma a ser, el Santa Bàrbara que va aplicar-se molt i que va conservar el 0-1. Va tindre ocasions el Jesús i Maria, entre elles un penal que no va transformar. Javi Subirats, complint ja una etapa consolidada a l'Ametlla, ja portes unes temporades. Sí, ja portem 3 anys i... Fent un bon treball, perquè sempre a l'Ametlla me destaquen molt a Javi Subirats, entenc que bueno, sempre pot haver algú que no estigui... Segur que sí, que hi ha gent que no està d'acord de forma que treballem. Però ja t'he dit al principi que jo estic molt a gust allí, la gent se porta molt bé, la Junta és molt, una Junta molt treballadora, l'equip, una gent molt humana, i la veritat és que de moment... Ara mateix estic pensant en la temporada aquesta i a veure si acaba el millor possible i seguir treballar. El nostre objectiu, treball, no hi ha res més. Futur? Bueno, no tinc ni idea ara mateix, no sé com està. És que ja et dic, ni m'ho he plantejat ni m'ho som plantejat. Ni hem parlat de res. Ara mateix no puc parlar amb ells, que estan tots de gas i de festes. No es pot parlar, ells estan... Ara la seva candelera és la seva candelera. Va haver el preludi este cap de setmana passat i demà dimecres ja s'inicia de forma oficial la festa major, la festa de la Candelera, que segur que portarà més públic de l'habitual al camp, més en un derbi contra el Perelló, però també amb les inconvenients que suposa jugar el dia de la festa major i tenim molts jugadors locals. Bueno, però... Són bona gent, sé com el portaran, saben el que han de fer, saben el que volen, és un derbi. La festa de la Candelera. És la Candelera, però s'ha de celebrar. Això és sagrat. Sí, però ja estic segur que ells estan pensant en aquest partit i el camp estarà ple, perquè és un derbi, com tu dius, és un derbi el dia de festes
i la gent li té ganes, i la gent allí és molt futbolera i li agrada. Esperem que faci bon temps i que tot vagi molt bé. D'acord, Javi, gràcies per visitar-nos i fins la propera. Gràcies a tu. Anem a fer una pausa, ens queda encara la quarta catalana, repassar els resultats dels equips femenins, també dels veterans, tot això aquí a Canal T24 i a Canal Terres de l'Ebre. Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Avui repassant els resultats pel que fa a la quarta catalana, també la classificació. Estem parlant de l'inici de la segona volta. Tivenys 2, Benissanet 3, Campredó 2, Ametlla 1. Refà el Campredó després de 6 jornades. La Cava, que continua progressant, va guanyar el camp de la Torre de l'Espanyol 0-2. El Gandesa, que va perdonar i acabaria pagant un car davant d'un Ginestar efectiu i que està, la veritat, en plena progressió, sent un dels líders. L'Horta, que va golejar a la Galera i continua la seva bona ratxa, la bona dinàmica de resultats. L'Amposta, que va haver de sofrir a la Fatarella, però va assolir la victòria i d'esta forma també pot conservar el lideratge, un lideratge compartit. Corbera 1, Sant Jaume 3 i Jesús i Maria 2, l'Olímpic 3. La veritat és que l'Olímpic també va haver de patir, va haver de sofrir, però al final es van portar els 3 punts de Jesús i Maria. La classificació, com comentàvem, la classificació encapçalada, ara sí, tenim la classificació encapçalada, com dèiem, és compartit el liderat entre l'Amposta i el Ginestar, 36 punts. Corbera 31, Olímpic i Sant Jaume 29. Ja sabem que el primer puja directe i el segon, tercer, quart i cinquè disputaran una promoció. L'acaba 6è amb 27 punts. El Benissanet, que va guanyar a Tivenys i que bé s'ha situat ara a 3 punts de la promoció. Horta 23, va apretant també l'equip de Sergi Manero, Gandesa 22, Campredó 20, Tivenys 18, Fatarella i la Galera 16, Jesús i Maria 15, Ametlla 14 i Torre de l'Espanyol 4 punts. Diumenge ens vam desplaçar a la Terra Alta, el company Joaquín, company i amic, que es va quedar a Corbera, jo vaig anar a Gandesa a fer el Gandesa a la Sénia i ells van registrar el partit entre el Corbera i el Sant Jaume, partit de la jornada de la quarta catalana, que com bé sabeu té
especial atenció al programa Minut 91 dels dimarts. Victòria del Sant Jaume, victòria de prestigi, victòria lluitada, victòria d'un equip que va fer molt bones sensacions, tot i que el Corbera es va avançar en el marcador. Parlarem amb Enric Ubalde, un jugador que necessita poques presentacions, un jugador força experimentat i que aquesta temporada, després d'haver deixat empremta al Gandesa, aquesta temporada ha decidit tornar a l'equip del seu poble, al Corbera. Enric, molt bona tarda. Molt bona tarda, Miquel. Com està Enric Ubalde? Bueno, pues després d'una derrota, els dilluns són una mica més durs, però bueno, a intentar aquesta setmana canviar pues, la dinàmica i anar cap amunt. Bueno, anar cap amunt. Anem a veure ja imatges del reportatge, és un ampli reportatge en el que veurem els gols, els quatre gols que van haver en este partit, la victòria del Sant Jaume, com hem comentat. Arnau, si quan pugues, si es pots ja posar el reportatge, un partit, Enric, d'entrada molt intens, cal destacar-ho. Sí, bueno, realment és lo que mos esperàvem, perquè penso que nosaltres som molt intensos i el Sant Jaume també sabíem que era un equip intens. Per tant, al començament se va notar, pues això, bueno, ja des del començament fins al final va ser un encontre molt, molt igualat. Partit molt igualat. Li va costar al Corbera d'entrada? Realment, si una cosa tenim a millorar és que els inicis de partit ens està costant tots els partits. Vull dir, no va ser una cosa d'este diumenge prou, sinó que ens està costant molt entrar als partits. Però la nota positiva va ser que esperàvem un partit igualat, com el que va ser, aquell típic partit que dius, hosti, el que lo cobri con la llauna té molt a guanyar, fem lo difícil, que és obrir la llauna, però la mala sort, bueno, va ser que la següent jugada en una errada defensiva, al final tots fallem i tots encertem, regalem l'empat i torna a començar una mica la dificultat del partit. Sí, estic d'acord. És ben cert que li costa al Corbera, no obstant pot generar un parell d'ocasions a través de Marcos, que tornava a l'equip. També va tenir la seva ocasió que vam de veure amb este tret des de fora l'àrea, ocasió per al Sant Jaume. Bé, un partit igualat, molt intens i que no estava decebent als aficionats, nombrosos aficionats que van anar al municipal de Corbera, considerant i destacant que de Sant Jaume es va desplaçar molta gent per veure el partit, un partit entre dos equips capdavanters, un partit entre dos conjunts que lluiten a la part alta de la taula classificatòria. Com hem comentat, el Corbera que va fer el més difícil avançant-se en el marcador, una jugada en la que aquí s'inicia, demanen falta els Sant Jaumeros, falta precisament d'Ubalde, que l'àrbitre no la xiula perquè no ho considera així, el joc que continua, veiem Ubalde com s'incorpora, com creu en la jugada, com la deixa amb el cap, hi ha una primera instància, el defensa del Sant Jaume que la trau sota els pals, però després arriba Víctor que fa l'1-0 que permetia avançar-se en el marcador, amb el que això significava, permetia al Corbera fer l'1-0, no obstant poc després empataria el Sant Jaume amb un gol de Sergi. Una jugada, la veritat, d'insistència, la de l'1-0, Ubalde. Sí, bueno, mos està costant molt fer gols, vull dir, també es veurà el resum que de portar a la segona part tenim moltes aproximacions, moltes opcions per a fer gols. Jo, per exemple, en aquesta jugada 1-0, pues, també intento quan puc, una cosa que no havia fet mai al Gandesa, pues, intentar incorporar per agafar segones jugades, intentar pues, crear opcions de perill, però sí que és veritat que mos costa molt, mos està costant molt fer gols. Sí, està costant, tot i que genera i arriba el Corbera, sí, perquè ofensivament... Lo bo és que això, és que generem, clar, de generar generem, que el preocupant seria que no generéssim ocasions, però bueno, ara estem una mica de pega, tant la setmana passada com esta, i quan estàs una mica de pega, doncs, podries xutar 30 vegades
que no faries gol. Hem vist el gol de l'empat, hi ha una indecisió defensiva, ho aprofita bé Sergi fent un gol amb moltíssima qualitat. Se queixaven a Corbera de si Sergi s'havia ajudat amb el braç en el moment de fer el control. Jo crec que és una mica més ombro que braç. Estaríem discutint un tipus que el gol de Vinícius, però jo penso que és amb ombro com s'emporta la pilota el jugador del Sant Jaume, que, insisteixo, en qualitat acaba fent l'1-1 poc després de que el Corbera s'havia avançat amb l'1-0. Hem vist també una ocasió de Marcos San José, clara, per haver pogut assolir el Corbera el 2-1. El partit llavors, amb els minuts, també cal dir, Enric, que es va travar bastant. Sí, sobretot les segones parts, el camp de Corbera és complicat de jugar, perquè és un camp que carrega molt, que les segones parts pues, se sol baixar el ritme perquè no es pot aguantar, la veritat. Bueno, nosaltres tenim la virtut de conèixer-lo camp i saber que les segones parts moltes vegades són nostres i sabem que es traven perquè els altres equips pues, bueno, costa, a mesura que avancen els minuts, costa aguantar el ritme i més, ja dic, en les condicions del camp. Estem veient ja imatges de la segona meitat. El partit podríem dir que es va obrir una mica més. Sí, se va obrir més, el que en altres crec que, ja dic, sincerament, crec que la segona part teníem el partit a la nostra mà, sabent que l'equip rival baixaria el nivell físic, el que passa que ens precipitem molt, bueno, l'equip se comença a trencar, juguem molt directe, cada vegada volíem buscar ja l'última passada, quan teníem l'opció tres camps elegíem malament, bueno, pues, al final crec que vam anar més en cor que en cap, i sincerament també diria que el Sant Jaume, que una mica per l'actitud crec que ja donava per bo, en tots els respectes, donava per bo l'empat, pues en un semidespeje, un semidesplaçament, mos guanyen l'esquena i mos marquen l'1-2. Si a l'1-1 jugàvem precipitats, pues imagina't en l'1-2. Tot i així, crec que teníem 3-4 accions molt clares on haguéssim pogut empatar, no ho fem, i crec que ja va ser més anecdòtic que l'última jugada del partit, pues bueno, mos acabem fent l'1-3. Així va ser. Acabem de veure una ocasió teua, encara amb l'1-1, és un tret des de la frontal de l'àrea que el porter del Sant Jaume va evitar amb una bona intervenció. Són minuts en els que el Corbera està jugant més a camp contrari, tot i que el Sant Jaume avisava amb accions esporàdiques a la contra, el Corbera que jugava més a camp contrari, que insistia més, però passava, com veiem ara en aquesta acció del reportatge, passava que el Sant Jaume podia iniciar contraatacs. El que cal destacar sobretot del Sant Jaume és el treball defensiu. L'equip es va buidar en aquest sentit amb una energia, la veritat, digna de destacar. Sí, jo des d'aquí, bueno, jo no soc ningú per dir, però felicitar el Sant Jaume perquè l'actitud dels jugadors va ser brutal. Totes les jugades dividides entraven en tot. I realment va ser un partit molt noble, vull dir que les dues parts. Sabíem que davant tenien jugadors ràpids que ens podien fer mal a la contra i ho pots saber, però a vegades no ho pots evitar. Doncs no ho vam poder evitar. I en una d'aquestes accions, claro, agafa més desprotegit al Corbera, el desgast ja s'acusava per les dues bandes, pilotada a l'esquena dels centrals locals i Sergi que resol amb moltíssima qualitat. Si el primer gol també va fer-ho, en este segon jo crec que encara hi ha més qualitat en la definició, no? És la pilota que li ve bombada i la vaselina que fa el jugador, aquí ho veiem, la vaselina és de nivell, significava l'1-2 quan el Corbera més estava abocat i quan el Sant Jaume, molt ferm en defensa, tenia possibilitats de contraatac i així va aconseguir l'1-2 l'afició, nombrosa afició desplaçada des de Sant Jaume que disfrutava i celebrava el segon gol. I és que cal comentar que el Sant Jaume ha viscut anys complicats, ha viscut anys difícils, que s'ha hagut d'adaptar a les circumstàncies i ara pues, pot...
pot gaudir d'aquest moment sent l'equip molt competitiu a la quarta catalana. Veiem que a la contra el Sant Jaume va tindre una altra possibilitat, ja el Corbera, com comentava Enric Ubalde, més amb el cor que amb el cap, va ser com va tenir altres possibilitats. Sí, sí, sí. El problema està que crec que ja ens precipitem ja des del primer moment de la segona part, quan tenies tota la segona part per davant. Clar, que evidentment després de l'1-2 pues, ja no et queda altra que anar davant, intentar marcar, i ja el que diem, amb més cor que cap, sense trenar jugades, intentant buscar a Marcos, que tenim una referència molt clara a davant, i intentar, pues, això, centrar l'àrea, arribant gent, crec que així va ser, centràvem, finalitzàvem jugades, a les faltes laterals creàvem molt perill, però, el que diem, pues, quan la pilota no vol acabar d'entrar o no acabem d'estar en tota l'energia positiva a vegades en què entra el partit, pues les opcions no acaben materialitzant-se. Hi va haver una bona intervenció del porter del Sant Jaume, que també cal destacar-lo, a un tret precisament d'Ubalde, el porter que va evitar el que hagués sigut l'empat. Una jugada polèmica que veiem repetida. Es va reclamar mans des de Corbera, sí que és cert que el jugador de Sant Jaume està dins l'àrea. Jo per mi, el braç forma part del cos, tot i que s'han vist penals que s'han xiulat en infraccions com esta. Però jo per mi crec que té el braç formant part del cos. En qualsevol cas van haver protestes per part del Corbera, que es va quedar amb 10 per aquestes protestes, i ja a les acaballes del partit, molt bona acció de contraatac i Carles que sentencia amb l'1-3, sentencia una victòria molt treballada de Sant Jaume, que va haver de sofrir molt per aconseguir els 3 punts, però va fer-ho, i per tant mèrit de l'equip que entrena Sisko Martí. La jugada de contra també està molt ben definida, aquí la veiem com el jugador Carles marxa per velocitat, amb la conducció va apartant la pilota del defensa del Corbera i després pel curt aconsegueix l'1-3 definitiu. Bé, Enric, són 2 derrotes seguides a casa, no ha començat bé el 2024 un Corbera que d'entrada ha de ser un equip capdavanter, ha de ser un equip que ha de lluitar per l'ascens. Sí, és evident que el començament no ha sigut bo. Havíem perdut un partit en el que anava de Lliga, i ara en 2 setmanes n'han perdut 2 de seguits. Però crec que, bueno, estem posant una miqueteta, una plantilla molt justa en efectius. Cada setmana anem una mica a veure què passarà, a veure qui falta, a veure si podem fer equip. Un dia no li toca jugar lateral, l'altre d'extrem, l'altre delanter, però 0 excuses, eh? Final és... Ara estem en una dinàmica negativa, però el preocupant seria que tant contra l'Olímpic com contra el Sant Jaume no haguéssim generat perill, no haguéssim merescut pues, fer més gols. Això no ha sigut el cas, que tant el dia de l'Olímpic com este dia Sant Jaume, pues, tampoc hagués passat si haguéssim tret algú positiu del partit. Pues, ja se sap, el futbol són dinàmiques, ara estem en la dinàmica negativa, però bueno, esta setmana tenim un partit molt xulo, anem al camp del Ginestà, al camp del líder o del co-líder, si no m'equivoco. Sí. I que millor que passar una mala dinàmica, pues, a un camp dels capdavanters. Sí, serà un partit d'aquells amb doble valor de punts. Està clar que a hores d'ara esteu a 5 del Ginestà i l'Amposta, que són els equips que lideren la taula classificatòria amb 36. Però ja comença la segona volta i, òbviament, que no s'amplien les distàncies ha de ser d'entrada l'objectiu. Dos qüestions, Ubalde. Una, la categoria, amb el tema de la promoció, que implica que més equips tindran possibilitats de lluitar per l'ascens, penso que està força interessant enguany. Com ho valores tu, havent-se disputat ja tota la primera volta i la primera jornada de la segona? Bueno, clar, a veure, te diria, si al final de Lliga quedem tercer, te diria, hosti, però això de la promoció no me fa gràcia.
però la veritat és que li ha donat molt atractiu, bueno, li ha donat, jo crec que li dona molt atractiu a la categoria, perquè hi ha equips que no s'han despenjat, que veus que està al final, que pots lluitar per un objectiu xulo, que és fer una promoció, intentar pujar de categoria, i això fa que al final les jornades siguin igualades, que cap equip surt derrotat als partits, i fa que els que estàs dalt no pots abaixar, perquè en un mes podem baixar de la zona de promoció, i fa que jo crec que això, que guanyo interès la categoria. Estic d'acord, i ho comentem aquí cada dimarts, de que hi ha molta competitivitat i que, òbviament, està molt interessant la quarta catalana, i és que era així. L'Olímpic va tenir dificultats per guanyar Jesús i Maria, un dels equips de la part baixa, Sant Jaume guanya a Corbera, l'Amposta patix molt per superar la Fatarella. En resultats, el Ginestà va imposar-se 0-3, però sé que el Gandesa va perdonar diverses ocasions per haver-se avançat, o fins i tot per haver pogut entrar en el partit quan ja el Ginestà havia marcat el primer gol. O sigui que tenim una categoria força interessant, i els partits així es veu, són partits molt intensos, Enric. Són partits molt intensos, i són partits que crec que per a l'espectador són molt atractius de veure, perquè, bueno, jo personalment jugo al mig del camp i se me fa complicat, pues este joc, a vegades este joc directe, no? Però els equips van sense tregua, molt de verticalitat, a buscar gols, a buscar centres a l'àrea, és a dir, jugues contra qualsevol equip que veus que té gent molt capacitada, sobretot tant a la defensa com a la delantera, i són partits de moltes ocasions i de molta anada i tornada, que crec que també el públic que ho ve veure, són partits que solen ser atractius. Sí, i ho va ser el diumenge, el partit entre el Corbera i el Sant Jaume va ser atractiu, intens, emocionant, jo diria també, un Sant Jaume ben posat i que a la contra va acabar sentenciant amb molta qualitat. El Corbera, que va insistir, va tenir possibilitats però no va poder concretar-les. Dos qüestions ràpides. No hi estava massa d'acord la gent a Corbera amb l'arbitratge el diumenge. No sé si tu ho vas veure igual. Jo, Miquel, ja saps que mire els àrbits, de veritat que no m'agrada parlant. Crec que tenen una feina molt difícil, perquè estan tots sols, és molt complicat veure-ho tot, i més que els jugadors no solem ajudar-ho. I això crec que és una cosa que hauria de canviar, perquè al final doncs, tots demanem la fora de banda a favor, tots demanem el fora de joc, tots demanem... Bueno, tots protestem cada jugada. Crec que no li fem la feina fàcil a l'àrbit. Jo no tinc res a dir de l'actuació de l'àrbit. Un àrbit, a més, de primera catalana, Eduard B. París. I l'última qüestió, ara sí, Enric, vas decidir després dels anys, excel·lents anys al Gandesa, vas decidir fer un pas al costat, l'equip va pujar a segona catalana i ara estàs jugant amb el Corbera. Però jo sé, em va arribar a mi informació de que el Gandesa va intentar recuperar Enric Ubalde. Bueno, ¿es una pregunta o es una afirmació? És una pregunta i una afirmació. Bueno, a veure, al final quan estàs tants anys a un club, pues ha quedat una connexió que s'ha mantingut. Continuo anant a veure el Gandesa, tinc contacte amb la Junta, tinc contacte amb la gent, i a veure, quan jo vaig plegar perquè, sincerament, vaig plegar perquè vaig voler jo, no perquè el Gandesa me fes fora. Per tant, el Gandesa sempre m'ha mantingut les portes obertes, i bueno, pues això que també en la situació que hi ha necessiten jugadors, pues sempre hi ha el típic comentari de ja ho saps, si vols tornar ja ho saps, no? Però bueno, jo
com bé dius, vaig decidir fer un pas al costat, també per temes laborals vaig molt de cul dos caps de setmana, i l'últim any lo volia jugar al poble. Molt bé. Enric Ubalde, un crac dins del camp, perquè dins del camp ho és, però encara és més crac fora del camp, un fenomen. Enric Ubalde, moltes gràcies per haver participat a Minut 91 i Ubalde, fins la propera. Molts records també a la família. Moltes gràcies per les paraules, Michel, ja saps que si jo sóc un crac, tu encara ho ets més. Bueno. Està bé. Agraït també, però bueno, ets, sempre he sigut una persona, i ets una persona molt noble, que parlar amb tu pues, és sinònim d'estar força bé, perquè te trobes amb una persona que parla amb sinceritat, i això pues, jo sempre ho valoro molt. Enric, hasta la pròxima, records. Merci, Michel. Vinga, fins ara. Adéu, que vagi bé. Enric Ubalde, un crac, com ja he comentat. Anem a escoltar les declaracions que feien diumenge, en acabar el partit, Sisko Martí, el tècnic del Sant Jaume, i també escoltarem a David Ferrer, el president del Corbera. David no estava gens d'acord amb l'arbitratge, ni el d'este diumenge, ni el de l'anterior contra l'Olímpic, i també ens parlava de la seva situació. En principi semblava que plegava com a president, però finalment va haver de continuar al capdavant de la entitat. Abans, però, d'escoltar les declaracions, com que vam anar a la Terra Alta i vam fer-ho amb la furgoneta del Mesebre, anem a promocionar el vehicle del programa, anem a promocionar el Tucson, per a que Josep Abelló, si encén el proper desplaçament a la Terra Alta, es pugui soltar i poguéssim fer-ho amb el Tucson de la Hyundai. En Hyundai hemos puesto el diseño más innovador y la última tecnología, pero eres tú el que nos ha conducido al número uno. Hyundai Tucson, líder del año en ventas en su categoría. Hyundai, única marca con 5 tecnologías eléctricas. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. D'entrada, la primera part penso que hem entrat bé al partit. A medida que ha anat avançant el partit, ens partim una mica pel mig i ells ens van guanyant la posició dins el camp i també tenen alguna altra ocasió. Crec que el gol ens afavorix i llavors ens centrem una mica, no? Però al final ens costava, demanàvem quasi la mitja part ja. I la segona part, l'equip molt ben posat, pot ser un punt, una marxeta més? Bueno, una marxeta més defensivament, perquè ofensivament mos ha costat, han tingut dues ocasions, han tingut la sort de fer les dues ocasions i ja està. El Corbera ha sortit molt més posat que nosaltres, tot i que sabíem que els 10 primers minuts havíem d'apretar molt, que ells mos posarien moltes pilotes i que voldrien empatar-mos. Bueno, tenim la sort de fer el segon gol, mos dona tranquil·litat i ara ja al final ja és un correcalles. Passa endavant del Sant Jaume, Sisko? Sí, bueno, l'objectiu tampoc és estar ni en promoció ni res, l'objectiu és anar a jugar, passar-ho bé, intentar jugar. Ens costa canviar la dinàmica de joc perquè intentem sortir en pilota jugada, però bueno, a vegades se pot i a vegades no es pot. I suposo que un pas avant sí, però que tampoc és cap objectiu que tinguéssim de pujar de categoria ni fer promoció ni res, si surt millor. L'arbitratge? Supercorrecte, penso que és supercorrecte, res a dir. Trobo molt de temps a afegir, però bueno, suposo que també s'ha perdut temps i tal, però bueno, un arbitratge supercorrecte, tots així. Crec que la primera part ens ha costat un pelinet, els primers 5-10 minuts hem estat una mica més indecisos, però crec que després hem estat al partit, crec que ha sigut una primera part molt igualada, i després pues, bueno, crec que hem competit a un gran nivell, que per jugades puntuals hem anat al partit, sobretot un parell de jugades defensives i després davant també hem fallat, crec que el partit l'han perdut nosaltres a instàncies de que hagi pogut passar en decisions arbitrals que també han pogut influir, però al final el que hem de seguir és treballant en aquesta línia i seguir competint, que el partit pues, ja dic, crec que sembla anat per errades puntuals nostres i si seguim per aquesta línia pues, les coses estan anant bé, portem un parell de partits que ens costen una mica, però hem de seguir en aquesta dinàmica i seguir treballant. L'arbitratge no ha acabat de convèncer? L'arbitratge crec que ja portem un parell de partits des de la setmana passada ja en l'Olímpic, crec que va ser, no decisiu, perquè te petisco que hem tingut molts errors en atac, sobretot, però sí que va haver un penal claríssim a falta de 10 minuts pel partit, que va haver tot el camp, l'àrbit no ho va decidir, ho estava a 2 metres, va considerar que no era penal, bueno, ho respectem, però sí que entre la setmana passada i esta veiem que la cosa està una mica complicada, tampoc direm que la Lliga està adulterada, com diuen
a la primera divisió, no? però sí que direm que últimament estem tenint unes decisions arbitrals una mica, com a mínim, discutibles. I David, que havia de plegar, de fet semblava que ho podia aconseguir, però ha tingut que tornar i tirar endavant el futbol a Corbera. Sí, la decisió ja està presa ja des de mitjans de la temporada passada, ja quan, crec que quan estàs en un lloc ja per obligació que més per desig has de fer un pas al costat i donar pas a noves generacions i gent amb ganes, i jo vaig decidir a mitja temporada de la passada ja que ja en tenia prou, després d'11 anys al càrrec. I bueno, finalment vam descendir i vaig parlar amb Jorge, que va ser el míster que va venir la temporada passada, amb el qual tenim una gran amistat. Ell me va animar, que si ell seguia o seguia, i al final dic, pues, bueno, no puc abandonar el barco quan el club més mos necessita, i per tant vaig decidir com a mínim seguir un any més i intentar competir la categoria, estar el més amunt possible, i després al final de temporada veurem què passa. Objectiu la promoció, l'ascens directe, recuperar la categoria perduda? Com t'acabo de dir, la intenció és estar el més amunt possible, competir al màxim nivell, que el camp s'ompliga cada dos diumenges que juguem a casa, i al final pues, ja saps tu millor que jo que al final el futbol se decideix per petites accions que quan està tot tan apretat pues, pot variar. Però bueno, sí que intentarem com a mínim estar a la promoció i competir i disfrutar, que això és al final el que venim a buscar. Les declaracions de protagonistes, Cisco, el míster del Sant Jaume, i David Ferrer, el president del Corbera. Per acabar, futbol femení, segona divisió, futbol 11, Roquetenc 0 i Comar 6, Sant Pere i Sant Pau 4, Gandesa 1 i Avinyonet 0, Aldeana 7. Pel que fa a la lliga de futbol femení, Terres de l'Ebre, futbol 7, el Perelló 6, Amposta 0, femení el Canà, que descansava en esta jornada, Campredó 1, Arnes 2, Remolins Vítem 3, Tortosa Ebre 4, Ampolla 0, Rapidenca 6 i Santa Bàrbara 1, Olímpic Mora d'Ebre 2. Pel que fa a la lliga de veterans, els resultats que com cada imatge recordo ens envia Paco Callarissa, que ha estat durant molts anys al capdavant de l'associació, ara ja ha trobat suports i per fi pot fer un pas al costat, tot i que continua col·laborant amb la lliga de veterans. El Perelló descansava, Canareu 1, Vinaròs 1, Aldeana 0, Alcanar 4, Roquetenc 1, Ametlla de Mar 3, resultat sorprenent, diríem, de la jornada, Tortosa 2, Rapitenca 2, els rapitencs líders, i Santa Bàrbara 1, Amposta 5. Resultats de la lliga de veterans i també de futbol femení que repassem els dimarts a Minut 91. Si voleu més informació esportiva, a Canal T24 i a Canal Terres de l'Ebre, Blanca Querol, la cap d'esports de la televisió, la cap d'esports de Canal Terres de l'Ebre, que amb el seu programa Tot l'Esport ens acosta el poliesportiu del territori. Minut 91 analitza la jornada futbolística del cap de setmana. La Blanca amb tot l'esport ens acosta, com hem dit, a les notícies de poliesportiu del nostre territori. Per tant, són dos programes que es complementen i que cal destacar-los. Fins aquí aquesta setmana, el Minut 91. Divendres al Mesebre, ja ho sabeu, més notícies, el top secret de Selma, tot això, la matinada de divendres, ja ho tindreu amb el Mesebre. Aquí a Canal T tornarem el dilluns vinent. Gràcies, com sempre, a l'Arnau. Un crac. És l'amo. Arnau per un costat i després els companys, aquí sempre destaco perquè s'ho mereixen, Quique, Juan Carlos i Joaquín. Gràcies a ells tot això és possible, una autèntica barbaritat de partits, de reportatges, de gols, de jugades polèmiques, tot això a Minut 91. Gràcies per l'atenció. Tornarem la setmana. Thank you.